Ei, què passa, escaquistes? Què tal? Com esteu? Mira, avui us porto una nova partida de l'Atac Porc jugada per altra gent que no sóc jo, i en aquest cas és una partida enviada pel Pau Casan, de l'Escola d'Escacs de Barcelona, pianista de professió, un artista, dins i fora del tauler d'escacs, no? Com aquell qui diu, s'acaba de federar, o bueno, s'ha federat fa poc, però l'afició als escacs li ve de lluny. I té una història molt curiosa, que és la del seu mestre de piano, el Miquel Ferrer, que a part de ser un concertista de primer nivell, es veu que també era mestre d'escacs, o sigui, mestre internacional d'escacs cap als anys 50, que en aquella època no devia haver-hi tants. Interessant, eh? De fet, a la descripció del vídeo us deixaré un enllaç que em va passar el propi Pau, un dels campionats mundials júniors, en els quals va participar el Miquel Ferrer. Va quedar tercer, va fer podi, però és que a més va fer taules amb el que després seria campió mundial Boris Spassky, eh? A la descripció del vídeo us deixo l'enllaç, podeu anar a mirar les partides, l'actuació del Miquel en aquest torneig, i ara sí, anem a veure la partida d'en Pau. Bé, una de les partides que m'ha enviat, perquè també em va enviar una altra, però aquella no la mirarem perquè era calcada a les que vam comentar del Víctor Cullell amb l'entrega de 5. Us la deixo de totes maneres també a la descripció, la partida del Pau, perquè pugueu veure-la, i també, doncs, si no us en recordeu del vídeo sobre les partides d'en Víctor Cullell, doncs també aneu-lo a veure, que és interessant. Vinga, sense més dilació, comencem. Evidentment, cavall F3, i això és important, D5, E3, cavall F6, C6 i C4, i això és importantíssim i ens ve com anell al dit per veure aquest avançament de peó i per assumir que hi ha moments en els quals tota la idea de l'atac porc, que és, ja sabeu, estructura aquesta de peons, les peces menors, bueno, l'alfil aquí apuntant aquí, la dama aquí apuntant aquí, després cavall aquí amb peó amunt per deixar després la columna si hem de capturar aquí. Ja ho sabeu, això, no us ho he d'explicar més, però l'avançament d'aquest peó fa que, si les negres volen, en aquesta partida no passarà, vale? Però si les negres volen, es queden tan amples, no mouen aquest peó d'aquí mai, és més, fan E5 i aquest centre impedeix ja que aquest cavall pugui sortir per aquí. Pot sortir per aquí, venir per aquí, però no té més caselles on anar des d'aquí. Això està ocupat pels peons. Bueno, sí que podries començar a fer pressing per aquí, però per les negres és molt senzill posar aquest peó aquí, l'alfil aquí, i D4 és indestructible, d'acord? Si les negres volen, si totes aquestes peces del flanc de dama et queden fetes un nyap, en la misèria absoluta, no pots jugar amb elles. Per tant, jo aquí el que faig és assumir que no podré fer tot aquest esquema que tant ens agrada i faig una altra cosa, que és establir una estructura de peons així. Aquí avanço, o també avanço amb aquest per veure si vol capturar aquí, que també ja m'agradaria, però la idea és avançar i qualsevol jugada de les negres, doncs establir aquesta estructura. Després, si et venen aquí a clavar, doncs aprofites i avances H3 tocant del fil, com volem fer veure que vols que el tregui d'aquí, però en veritat H3 la vols fer per posar el peó aquí, d'acord? De tal manera que et quedaria, mira, anem a veure-ho, vale? Per exemple, un desenvolupament normal, et quedaria, de moment encara no ensenyes totes les armes, vas aquí, imagina't un desenvolupament normal, d'acord? Vas aquí, vens aquí per enrocar-se, tal, i ara pues, una altra jugada aquí per esperar un temps, i ara quan s'enroquen, ara sí que llences el peó cap amunt, el fil aquí, i vens amb el cavall aquí, aquí i aquí, d'acord? No immediatament, o sí, perquè podries obrir la columna G, tal. Bueno, és un altre esquema, d'acord, de partida, però ja no és el que estem acostumats, però és que hem d'assumir que a partir d'allà ja no es pot fer. A partir de que si les negres deixen el peó a D4, ja no ho pots fer tot lo d'atac porc. Per tant, has de buscar altres alternatives. A mi m'agrada jugar així, obrint els peons del flanc de rei, perquè m'agrada liar la troca, però aleshores ja pots jugar normal, pots no fer tot això i simplement E4, D3 al fil de E2 i t'enroques curt i a jugar una partida tranquil·la, normal i tal. Doncs aquesta partida ens ve com anell al dit per mostrar que a vegades has d'assumir que el que volies fer no es pot fer, i aquest és un dels moments. També pot passar que en comptes amb cavall C6 t'hagin fet C5, doncs el cas seria el mateix. Si les negres aconsegueixen fer C5 i D4 molt aviat, tot l'atac porc deixa de tenir sentit, no? Però vegem que en aquesta partida, que era a un minut, les negres no es planten allà al centre del tauler, sinó que capturen, per tant està bé, ja tens tota la columna oberta, perfecte, i anem a veure com es desenvolupa la qüestió. Aquí el problema és que t'estàs deixant E4, no? Tocant el cavall, sí que podries venir aquí amenaçant-lo, però cavall
cavall F6 defensa el peó. Efectivament, si vens a tocar el cavall, el peó per aquí, sense haver fet A3, et saltarien aquí tocant la dama, complicat, no? I a més, tenint aquest peó aquí dalt, un cavall B4, aleshores és mortal perquè t'entren a D3, no? Per tant, es complicaria bastant la cosa i abans de fer aquest A3, que és per posar la dama aquí, pots fer cavall C3 impedint aquest avançament, d'acord? Aleshores anem a veure, no ho fa, les negres tampoc avancen, així que bé, ara pot avançar, és cert, però després de cavall aquí, bueno, tindria dama aquí defensant el peó, es complica bastant la cosa. Després, a mi m'agrada fer A4 per, si em toquen el cavall l'he d'apartar, vindre aquí, i si em captura no haver de doblar els peons, sinó capturar amb la torre i ja jugar-la per aquí, coses d'aquestes, vale? A mig llarg termini, però bueno, les negres no estan avançant el peó, per tant et dona temps de fer tot això, d'anar traient les peces. Ja va amb E4, potser cavall C3 a mi m'hagués agradat més, potser. Ara bé, són les jugades que s'acaben fent. De fet, són totes les jugades que es fan, d'acord? L'ordre ha variat i hi ha jugades que no fem normalment, com capturar aquí, però si te les fan, s'han de fer, però totes les altres jugades són les que es fan normalment. Perfecte. H6 i deixes el peó, el cavall allà. El deixes per si el volen capturar i saltes aquí. Molt bé. Casella D5, tocant aquest defensor. El que passa és que ara les negres tenen aquesta escapatòria per aquí, d'acord? El fet R8 abans tenen aquesta escapatòria i si entres amb la dama per aquí, doncs igual se t'escapa, vale? I és el que passa. Capturen el cavall primer perquè dius, home, haurà de salvar aquest i mentre salva aquest, que igual si el posa aquí, doncs d'alguna manera s'està tapant l'escapatòria, tot i que després d'aquest escac, que és el que fa, aquí, aquest escac aquí baix i es pot tapar amb el cavall permetent aquesta escapatòria, d'acord? I és molt important aquesta escapatòria. Fas l'escac per capturar aquest peó. Aquest peó és important. De moment, què ha passat? Doncs que estem amb igualtat de condicions, no? El número de peces iguals, dos alfils, un cavall, dos torres i dama per banda i banda, però quants peons té cadascú? Les negres 6 i les blanques 7, no? Acabes de guanyar un peó pel camí, però és que, a part que estaves tocant l'alfil, vale? I per tant s'han d'apartar. S'aparten i ara ve una jugada que m'agrada molt, que quan la vaig veure vaig pensar, ui, aquesta per què és? Alfil D3 per què és? Ara veureu per què és. A part de que deixes passar la torre per aquí, que sempre pot estar bé portar un altre atacant aquí, vale? I aquest alfil també podia ser complicat, no? Que te'l posés aquí, tal, deixant la dama aquí una mica tancada. Amb alfil D3 també evites alfil E6 perquè pots capturar que no podries recapturar perquè el peó està clavat, d'acord? Però el bo d'alfil D3 és aquesta. El rei, si les negres aconsegueixen venir aquí i inclús després fer aquesta per posar el rei i que la torre pugui jugar també per aquí, aleshores, malgrat el peó de més que acabes d'aconseguir, s'han salvat d'alguna manera, d'acord? Han salvat els mobles i tal. Però, amb alfil D3 tens aquest escac que impedeixes, no? Evites que pugui escapar-se per aquí. És el que s'havia de fer, Es ve aquí al centre i aquí, doncs, ja captures el segon peó de més, però és que a més és tota la posició, perquè el rei negre no pot venir aquí ni aquí, que està el cavall, està la dama, no pot passar per aquesta diagonal, o sigui, si ara li fessis un escac, pràcticament seria mat, i més o menys és el que passa, Captures aquí. De fet, si les negres capturessin l'alfil, amb dama a part, seria escac i mat, d'acord? No capturen amb l'alfil, avancen aquest peó perquè som humans i ja estem desesperats, i ara ve l'escac i mat en dues jugades, alfil aquí, única cavall par i dama par, escac i mat. Bona partida d'atac, ha anat a per tot. Però el tema d'aquesta partida està aquí a l'inici. Si les negres decideixen no moure's de D4 i fer un centre dur amb E5 i alfil C5, bueno, has d'acceptar que no pots fer l'atac fort. L'has d'acceptar i ja està. Per tant, què proposaria jo per veure si pots acabar transposant o tal? En comptes de B3, proposaria A3 perquè és una jugada que, si les negres decideixen fer aquesta estructura, encara t'ajuda perquè et facilita un B4 tocant l'alfil i tal. A3 la fas igualment en l'atac fort, per tant, és una jugada que ja tindries fet, a més, quan han posat l'alfil aquí i tal, però ja et dic que si les negres no es mouen d'aquí, l'estructura ha de ser diferent i hauràs de fer així per treure el cavall per alguns llocs més saludables, no? Per aquí, coses d'aquestes. Bé, espero que us hagi agradat i que si teniu més partides de l'atac porc me les envieu, que les comentarem, vale? Vinga, fins la propera.